Ara ens demanen pas des de l'Hospital de Sant Pau perquè, atenció, 5 hospitals catalans han rebut ja els primers robots de la Comissió Europea per desinfectar de manera ràpida i molt efectiva habitacions, quiròfans, UCIs... Montse Lorenz, explica'ns com funcionen. La desinfecció es fa amb llum ultraviolada i quan està funcionant, quan està desinfectant, no podem ser dins de l'habitació. És per això que nosaltres ara estem aquí, en aquest passadís de l'Hospital de Sant Pau, i veieu ara com està funcionant aquest robot dins d'un quiròfan que trigaria aproximadament uns 10 minuts a completar-se aquesta neteja. El seu funcionament també és a través d'una tablet, a través d'una aplicació mòbil que permet accionar-ho a distància. La Marta Piris és infermera de l'Hospital del Control d'Infeccions. Marta, vosaltres aquí ja teníeu mètodes per desinfectar. Què us aporta aquest nou robot? Hola, bona tarda. Doncs per nosaltres aquest robot el que ens està suposant és una millora, no?, en la desinfecció dels espais que tenim on es fan procediments crítics, no? Nosaltres aquest robot, la millora que té és que no necessita productes químics, biocides, que no genera residus, que és de fàcil aplicació, que una vegada està programat, no?, a través d'una aplicació mòbil, el que fa és ell es mou per dintre, es reposiciona per dintre del quiròfan per poder arribar al màxim de superfícies crítiques, i no necessita un temps, sinó que ara nosaltres ja entrarem dintre del quiròfan i podem o tornar a iniciar una intervenció o ocupar l'espai amb un pacient que ha d'ingressar una altra vegada, o vull dir que és àgil en la gestió de pacients. És àgil, és efectiu. No sé si ara ja ha acabat. Igual sí, podríem entrar per apropar-nos una miqueta al robot, perquè ja ha acabat la desinfecció i ara, sense cap mena de problema, sí que podem entrar dins del quiròfan, que ja estaria totalment desinfectat per poder acollir algun pacient o qualsevol altra persona que hi hagués d'entrar. Això facilita molt la feina tant als sanitaris com també evita riscos a nivell dels familiars o els pacients que puguin estar a l'hospital, perquè és aplicable al quiròfan, però també a habitacions, a les UCIs... En unitats de crítics, o sigui, el que està demostrat és que elimina els microorganismes, tant fongs com bacteris o virus que poden causar infeccions relacionades amb l'assistència sanitària. I per tant, això és el que s'ha de tenir molt clar, és que s'ha de fer després de fer una neteja. Penseu que quan fem una neteja convencional, tant d'un quiròfan com d'una habitació, on la mà no arriba, poden quedar microorganismes actius que el que fan és després tenir incidència en les relacions associades al sistema sanitari. Per tant, des del programa de prevenció d'infeccions, el que vam intentar era aconseguir un per intentar millorar tot aquest procés de prevenció d'infeccions. Molt important ara que tots parlem d'un virus, és el coronavirus, que us hagi arribat aquest, deixa'm dir-te, regal, no? Aquest robot és un regal. Sí, això va ser, la Comissió Europea va comprar 200 robots amb l'objectiu de fer front al coronavirus, i en el moment en què de seguida vam veure que ens podíem apuntar, doncs vam fer la sol·licitud perquè estem convençuts del seu funcionament i de la seva eficàcia, i hem tingut la sort que ens ha tocat un, i ara hem de gestionar com portar-lo, no?, com fer el protocol per poder portar-lo en marxa dintre de l'hospital. I ara el robot, un cop agafa la tablet, i ara el robot ja tornaria, diríem, cap a la base. Allà es pot carregar, amb una càrrega es podrien netejar fins a 18 habitacions, i dir-vos que aquest és un robot que sí que ha arribat aquí a l'Hospital de Sant Pau, però hi ha 5 hospitals catalans que ja disposen d'això. A l'Hospital de Sant Rafael, també a Barcelona, al Comarcal de la Selva, que a Castablanes, al Trueta de Girona i al Joan 23 de Tarragona. Si us sembla, posem en marxa ja el robot, perquè volem veure com marxa cap a la base. El Pere ara de seguida ens ho ensenya. No és molt ràpid caminant o rodant, millor dit, però ja ha fet la feina i tornar cap al que seria casa seva. Marta, moltíssimes gràcies, i que pugueu disfrutar i desinfectar força amb el robot. Gràcies, Montse Lorenz. És que la desinfecció també requereix el seu temps. Celebrem que aquesta alta tecnologia també estigui aquí a casa nostra en un moment que tant i tant ho necessitem en temps de pandèmia.